L'any 1942, Adolf Fentes rebia el Premi Amposta, concedit pels mitjans de comunicació locals. El mes d'abril d'aquell any, la Lira Agustina estrenava el concert Amposta per a saxofon alt i banda, homenatge fet per Fentes a la gent de la ciutat i al treball diari que desenvolupa. En aquella ocasió, el propi Adolf Fentes va intervenir en la interpretació de l'obra com a saxofon solista, un paper que avui escoltarem de la mà d'Eric Benito, acompanyat per la banda de música de la Lira i el seu director, David Lluís. Thank you.
Thank you.
Gràcies.